Nas. Nas. Nel. Nel. Nis. Nis. Non. Non. Molt bé! Vas tu quasi més ràpid que jo, eh? Molt bé! Millorar aspectes de la lectura és possible. Per exemple, llegir més ràpid sense cometre errors. El Centre Tàndem de Ripoll ofereix el servei basat en el mètode Binding, iniciativa innovadora liderada per centres com la Universitat de Barcelona. Les famílies interessades ho tenen molt fàcil perquè l'ensenyament es pot fer des de casa. Només fa falta un ordinador, la clau d'accés que proporciona el centre i, sobretot, ganes d'aprendre. D'aquesta manera es fa un salt qualitatiu i quantitatiu molt important respecte als mètodes tradicionals per aprendre a llegir. Només cal que els nens i nenes que s'acullen al servei passin un cop al mes pel centre, que dona el seu suport en tot moment. És un mètode que és molt innovador, bàsicament perquè utilitza no, aquest, aquest, aquest suport digital, que per als nens i nenes és molt més atractiu, i també perquè el que ens permet és fer una intervenció diària. És a dir, fins ara, els, els mètodes més tradicionals, els nens o nenes havien de venir al centre i fèiem doncs, un entrenament que podia ser d'una o dues vegades a la setmana, però amb la lectura això s'ha vist que no n'hi ha prou. Llavors, si es pot entrenar diàriament, és molt millor i els resultats són més, més bons. Però una vegada al mes o cada mes i mig venen aquí i nosaltres doncs, els hi passem algun, alguna sessió nova per veure com va l'entrenament, per veure les millores que han fet um, i si hi ha algunes altres coses que s'han de treballar, doncs es treballen també en aquestes, en aquestes sessions. El centre tàndem de la Fundació MAP afirma que hi ha l'evidència científica demostrada en diversos estudis que el mètode Binding funciona. Abans d'oferir aquest servei, els professionals del centre han rebut la formació corresponent.